A Gestió d'usuaris es desplega el menú que et permet cercar els usuaris segons els perfils de coordinador territorial, enregistrador, administrador del centre, professorat, alumnat, tutor o tutora d'empresa, responsable centre de treball. La cerca es pot fer utilitzant els filtres usuari, estat, nom, cognom o correu electrònic i fent clic sobre el botó Cerca. A més, es pot donar d'alta a coordinadors de pràctiques, professorat, tutors o tutores d'empresa i responsables de centre de treball. Per fer-ho, és necessari emplenar tots els següents camps, com són nom, cognom, estranger, document nacional d'identitat, entre d'altres. En la part inferior de la pantalla s'ha de seleccionar en quin idioma es veurà l'aplicació i els missatges del sistema. El sistema que veurà per defecte l'usuari a l'entrar a l'aplicació, el nom d'usuari per fer login a la plataforma, que serà única per a cada usuari, i la contrasenya. Si es vol fer que el sistema generi una contrasenya automàticament, s'ha de seleccionar aquesta casella. Un cop introduïdes totes les dades, s'ha de clicar sobre el botó Crear. Si es fa clic a sobre de Explotació, Inserció laboral, Estadístiques, es poden generar estadístiques filtrant per curs, gènere, grau, família i o estudi i es poden imprimir. Recorda que a l'agenda es recullen totes les tasques que es troben pendents i les notificacions i els missatges que encara no s'han llegit. En Missatgeria es poden veure la safata d'entrada, veure el llistat de missatges enviats, així com redactar missatges nous. Si es fa clic sobre l'assumpte, s'obre el missatge i es pot escriure la resposta.